Estem al paddock de la Pobla i ara hem d'anar a buscar el número i preguntar a veure quina hora és l'especial d'aquesta tarda, perquè deien que era 3:45, ara ens estan dient que és a 2:45. Hem d'anar a entrenar. Jo ja m'estic estressant. I aquest tio aquí, mira, amb la bici a dintre de la furgo encara, s'acaba d'aixecar... Mare que va parir, tu. No trobes guant? Va, Dani, espavila, espavila que anem tard. Això és una mica de pujadeta cap a l'especial 1. De moment hem pujat molt suau i ara es comença a enfilar. Ai, i no és maco això. Guapo, guapo, tu. Mira el pantall a baix, que ben parit. Que guapo, tu. Amb vistes molt ben parides. Què? Li fotem, Dani? Tiro jo i després te la següent tires tu. Ens vam canviant i així... Anem a baix! Vinga, va! Drop! És per baix, és per baix. Está guapo, ¿eh? Qué guapo, tío. Parda. Això sembla per dintre, també. Hòstia, vols que ho provem, això? Crec que pots fer... O bé, no sé si val la pena. Tallar i anar per dins. Què? Provem o passant-ho? Saps el que te vull dir, no? En comptes de fer tota la curva, tallar per dintre. Anem a provar. Provar. Inside line. Sí. Sí, millor, és més ràpid. És una mica més ràpid. Perquè igualment en allà, si no et quedes parat del tot. Som-hi. Wall ride chungo. Ai. Yeah.
Que guapo, tio! Com mola! Anem a fer el segon part, que és el serpentí. Here we go! Joder! Això també puja? Nos han enganyado! Esto es un rally! Uita, uita! Uita, uita! Posa'ns aquí! Res aquí! Això s'acaba aviat o no, encara? Ah, sí, veus? Encara tinc memòria! Que guapo, tio! Com mola, eh? Molt bé, tio, molt divertit. Molt, molt divertida, tio. M'agrada, m'agrada. Bona empanada que ja has fet. Sí, tio. Ja li pots fotre, som-hi. TC2, ahora cómo está el tema. Hòstia, que pesau! Clar, si esto es recte, tio! Si esto es recte, tota puta hòstia! Hòstia, amb lo guapa que és la primera, tio. Oh, bueno, el que hi ha. Ah, igual segueix aquí, o què? Acaba aquí, nois? No, deu seguir. Jo crec que acaba a baix. Ah, on està el poli, no? Sí. I què hi ha? Res, no? Ah, vale. Contra Peraltao a muerte. Uah, sombra herba. I sprint final, se suposa. Vaya tela. Alright. Contra Peraltao a la herba mortal, eh? Bueno, tio, ja està. Vam pensar que he fotut una mica de llantazo i vam pensar que... Sí? Sí, per això n'hi havia un moment que he frenat molt. Ja. Molt bé, Tito. Bueno, estem aquí en el planer aquest de dalt a buscar la classificatòria secreta que
aquesta vegada compta per la cursa i compta per l'ordre de sortida de demà. I sembla que per tot el que hem pujat serà una mica més llarga que el que va ser la Vall d'Aran, que van ser 25 segons. Sí, segur que sí. Això serà almenys un minut i alguna cosa, segur, eh? Millor, millor. Ja que fem alguna cosa que sigui una mica decent, no? Sí, sembla que està bé, terreny. Té bona pinta. No com allò de la Vall d'Aran. Allò se'ns va fer molt curt, el de la Vall d'Aran. Va ser bastant lamentable, el tema. Però bueno, aquesta té pinta de durar entre un i dos, no? Posem-li? Jo crec que dos, sí. Sí, no? Sí, per la part de baix revirada del poble, allà tampoc es pot anar tan ràpid. És arribar fins a la sortida, diu? Sí. Quan hem estat parats allà abans d'arrencar, a pedalar, passava per allà, hi havia una S bastant ampla, però clar, bastant lent. O sigui que un rato trigarem. Tu, i encara puja això, eh? Aquesta pujada no s'acaba mai. Abans dèiem, veiem si almenys sigues d'un minut, no com allà a la Vall d'Aran. Sí o què? Sí, ho han dit. Ah, guai, guai. Molt bé, tu. Millor, millor. Fem algú que valgui la pena, tu. Sí, sí. Sí, sí. Perfecte. Pepejón, eh? Sí, està com la pizzeria, sí. Vens aquí. 5, 4. Vale. Vale. Thank you.
¡Ojo! ¡Cómo puedes! ¡Volve, volve! ¡Cuidado aquí, cuidado! ¡Cómo puedes! ¡Para la izquierda! ¡Merced! ¡Ojo, campones! ¡Campones! ¡Vale, para la reta! ¡Merci! He adelantat a un dels meus i a una tia. Molt bé! Marjorie, hem coincidit, tio. De parte de tu hijo, que eres la madre más potente que hay. Que lo sepáis todo. Hòstia puta. Joder, molt bé. Dice, dile a mi mamá que es la más potente. He adelantat a un dels meus i a una noia. I acaba d'arribar... No. Allà al fons he mirat enrere, no, perquè m'havia sentat sent el pito i no t'he vist, tio. Mataràs en quanta... I el puto tercer aquella, tio, i t'ho he mirat enrere. Va anant bé. Què tal, Pep? He adelantat amb aquest i amb una tia, eh? L'has clavat, nano. Quan he entrat, saps quan sorties del corriol? La mà dreta, que hi havia com unes estaques grogues? Hòstia, no m'he matat de miracle. He fet... No, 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 no